Home, doncs el carrer de l'Electra l'hem de descriure com a llum. El motiu són unes mandales. La idea la vaig proposar jo, però clar, jo no tinc ni idea d'un disseny així complet, no? d'un carrer, però a partir d'ahir ja els vaig avisar, dic, bueno, a partir d'ahir tindrem que col·laborar tots un poc. Els armassons se van comprar nous l'any passat, els armassons, bueno, el que és l'estructura de ferro, entonces ens hem tingut que adaptar a això, no? I pues, allà on l'any passat hi havia quadros, enguany hi haurà mandales. I després pues, els detalls del resto del carrer, el que és la gelosia, tal, la hedra, no sé què, pues, tot això ha sigut entre tots. Pues vam començar després de Pasqua. El que passa que, bueno, la veritat és que és senzill, no hi ha molta feina, no? Entonces, bueno, pues no calia començar molt pront, però entre això i jo què sé, pues, que tothom va atabalat de feina, no sé què, ja estàvem tots un poc assustats. Quants de veïns som no ho sé, però jo crec que ha augmentat, o sigui, hi ha algun veí més i jove que també s'agraeix, no? A veure, se paguen 24 cases. Som poca gent perquè tenim bastant de Covid, bueno, bastant, tenim algun cas de Covid. Bueno, en concret, de moment van 3 ja, i clar, com normalment ja ne són pocs, pues uno ja se nota, imagina't 3. S'ha tapissat, hi ha també bastant de pessiguet i després les flors. A les dones més majors els agrada venir ací a fer-ho tot, a rissar, a fer les flors. La gent més jove ho fem més a casa. I després també molta col·laboració, inclús gent de fora, o sigui, també de la Costa Borràs, de Isabel. Pepita ens han ajudat en el paper a rissar, a plegar. Posareu, bueno, amb molta emoció, no potser tanta com un morellà, però jo fa 25 anys que ja estic ací, entonces ho visc moltíssim, claro.